Com aprendre a prendre. Tutorial d'ampolla sensorial. Purpurina. Ampolla de plàstic petita, anilines o colorant alimentari. Aigua. Pompons. Oli de bebè. Silicona calenta. Per començar, omplirem un terç de l'ampolla amb aigua. Afegirem unes gotetes d'anilina o de colorant alimentari. Ara toca posar els pompons. Perquè brilli, hi afegirem purpurina. Acabarem d'omplir l'ampolla amb oli de bebè. Posarem silicona calenta en el tap de l'ampolla. Així no es podrà obrir. Espero que us hagi agradat i que ho proveu ben aviat. Gràcies!